Zotero detecta automàticament aquelles referències que estan duplicades. De cara a poder inserir correctament les citacions i generar la bibliografia, és molt important fer neteja de referències duplicades. Trobaràs les referències duplicades a la col·lecció Elements duplicats. Seleccionant sobre la primera referència, queden marcats tots els duplicats i a la columna de la dreta es mostra la informació segons el tipus de duplicat que sigui. En el cas que siguin duplicats exactes, Zotero mostra l'opció Combina els dos elements. Això vol dir que la informació continguda a les referències duplicades és exactament la mateixa i només cal unificar aquests duplicats. Cal tenir present que aquesta unificació conserva les notes o PDFs que tinguin les referències. En l'exemple que hi ha a pantalla, combinant els dos elements es conserva el PDF que té una de les referències i també la nota que té l'altra referència. Un cop combinats els elements, desapareix el duplicat de la llista. En el cas que siguin duplicats gairebé idèntics, això és, que no tota la informació de les referències és exactament igual, veuràs que Zotero proporciona la possibilitat de veure les diferències entre les dues versions. Al costat de cada camp amb diferències apareix una icona que, si la selecciones, mostra les diferències. En aquest exemple pots veure que el que varia, entre d'altres coses, és que en el camp abreviatura de la revista un registre té efectivament el títol abreviat, però en l'altre no. Cal indicar quina serà la informació que vols com a element principal i després acabar de verificar aquestes diferències i triar amb quina informació et vols quedar. Finalment, selecciones Combina els dos elements i un cop unificats els registres, a la paperera queden els registres descartats. Pots eliminar-los definitivament o restaurar-los si ho desitges. Si restaures, tornarà a aparèixer a la carpeta Elements duplicats.